Ponsoda, Josep Àngel, conta'ns com es fa la forma, perquè aquesta forma de les sonetes ises és perfecta. I no és fàcil. En efecte, ho haveu dit molt bé. El tratge de nòvia a la cantina encara no ha complit un centenari, però sí que és únicament un vestit ideat per a les vellers i les dames d'honor. Anem per protocolo, perquè veieu que som 4 persones. Ella és Leire i és la vellea enguany de la foguera Hernán Cortés. Leire, què tal? Bon dia. Hola, buenos días. Con Martina Núñez, vellea del foc infantil d'Alacant de l'any 2017, que se m'ha fet molt gran, que ella ja porta la mantellina col·locada. I al meu costat tinc a la senyora de les fogueres, Mari Carmen González Murcia. Per a tota la gent, Mari Carmen Mantillas. Ella té a les mans una mantellina encara sense treballar. Eso se pone así, se almidona, se riza y entonces se mide la cabeza de la señorita y se riza a la medida de ella. Que tenim avui dos models d'excepció. ¿En cuánto tiempo se coloca en poner bien una mantilla? Si la mantilla está bien montada, bien almidonada y es de su medida, enseguidita. Enseguidita. No Ala, costa Leire, res. te I demanen tenim com. una curiositat, Josep Àngel. Ahir ja veiem aquests canons, 7 canons fets, però com s'almidona de manera que queda aquesta forma dels canons, aquestes ones? Una vez que ya está rizada con las medidas semejantes, entonces se busca el centro. S'utilitzen rotllets de cartó, rotllets de paper de cuina, Sí. es col·loquen ahí, quan l'almidón està encara blanet, veritat, Y, ¿ves? Así. i en unes pinces... Obliga Clar. Clar, un a que tutor. agafe Un aquesta tutor forma. para que agarre la forma. Claro. cuando ya está seca, pero normalmente pues de un día para otro. Ahora ya se la pones. Hem enfrontat així els canons. La distancia la dice los dedos de cada uno. 3 dedos, 3 vale. deditos y ahí. I ara Centrada. tenim que col·locar Esta, això per davant Tienes que ponerlo así i y medirlo. Els picos que queden Se mide Sí, el centro de la igualats, punta, la mateixa mida. para que no haya una más alta que otra. Claro. Ya se ponen los ganchos. a partir d'ací a col·locar els ganxos. Esta és la xicoteta lliçó magistral que vos hem donat des de casa de Mari Carmen Mantillas, perquè encara que ella es diu González Murcia, esta dona és història de la festa i és Mari Carmen Mantillas. Per a mi, la que hagi col·laborat amb nosaltres de veritat és un verdader honor haver entrat en la casa d'esta dona que és realment, ho he dit, Una aristocràcia institució. foguerera. Sí, és tota una institució.